Continuem parlant del Nadal a les nostres comarques. Des d'un altre punt de vista, Anem a parlar de menjars típics. més en concret de dolços. En coneixeu algun? Per si de cas anem a veure'ls. El mangrado. Carquinyols. Mantecaus. Pastissos de carn. Polvorons. Pastissets de boniato. Torta d'ametlla. Torro dur i blanet. Rotllets d'aiguardent. La majoria d'aquestos dolços tenen origen àrab i tenen entre els seus ingredients l'ametlla, la mantega de porc, la farina i els ous, a més d'altres ingredients. Ara cal que investigueu a casa. Com a deure cal portar una recepta. Per una qualsevol. Cal que sigui un dolç. I a ser possible de Nadal. I portar-la escrit a classe. I ara per acabar un vídeo. Fixeu saber que després tindreu que cuinar. Rotllets d'aiguardent. Ingredients: 150 mil·lilitres d'oli, 150 grams de mantega de porc, 800 grams de farina, 175 grams de sucre, 300 mil·lilitres d'aiguardent, 2 rovells d'ou. Jo primer vull que esmorzar. Es barregen tots els ingredients, amassant bé. Si cal, se li va afegint farina fins que es faci una pasta manejable i que no s'enganxa a les mans. Que estiga dret, que jo també estic. Que se la porte ella, que jo duc la meua. Aneu a fosques, que jo també vaig. Això sí que m'agrada a mi. Es poden fer de dues maneres, fent petites tires de massa amb les mans i enrotllant la pasta fent cercles. Jo primer vull que esmorzar. El camí està ple de neu. O fent la tira de pasta sobre una superfície plana.
Per acabar, escampar sucre per damunt. Aneu a fosques que jo també vaig. Posar al forn, prèviament escalfat a 200 graus, durant 20 minuts aproximadament o fins que estiguen daurats.